des de quan, o sigui, data aproximada, que els escoltes del Molí de Sant Climent, des de quan no són allà, i si estan reubicats, tenint en compte que, bueno, que la seva activitat es desenvolupa, doncs, en espais de lleure. Ens hem trobat, busquem una solució que no sigui provisional. En aquests moments estan ocupant el local de Bonavista. Vaig parlar amb el president de l'associació de veïns. El barri de Bonavista, doncs, els ha acollit allà i poden anar-hi a fer l'activitat, que és un equipament gran, però no pot ser un lloc definitiu, és a dir, no pot ser el local dels escoltes quan sí que hem donat per definitivament tancada la possibilitat de que puguin retornar mai al Molí d'en Climent, un molí que és inundable, que és, no compleix amb les condicions ni tenim cap possibilitat de que les compleixi mai, i per tant hem de trobar un bon lloc que els agradi, que els satisfaci. Ens movem amb dues hipòtesis i estem arribant a la recta final, perquè és una decisió que depèn de tercers, és a dir, en tots dos casos no depèn únic i exclusivament de l'Ajuntament, sinó ja estaria fet. Saben que encara han d'esperar un temps, però està arribant a la seva fi. De seguida que ho sabem, doncs, els hi explicarem.